Hi guys, I'm Hottershot. Y vale, chicos, vale. Primer episodio. Buscando partida. Serie de campeones. Road to maestro al modo liga. A tope de falla. A ver, serà comentari live. Ja veureu, bueno, no sé. El primer comentari live és de fa molt. Si no és el primer, no sé. I vamos, estic aquí amb el Tito Mix, que imagino que el sentireu parlar sol, perquè jo no puc ficar-me als Triton... Bueno, no sé ficar-me als Triton per gravar-me la veu i parlar amb la pell alhora. Per lo tanto, estaré yo aquí hablando solo y él también estará hablando solo. Estamos aquí conectados por el WhatsApp, pero no sé. Oh, vale, un equipo. Això pinta malament. Un equipo y a sobre Guiris. Vamos a poner equipo de Guiris. Caca. Ahora que entre un pro amb nosaltres y nos los barremos. Mira, mira, madafaca, te meteré yo por el culo. Ay. Bueno, yo aquí con mi super emblema. El que no m'agrada és que es triga mig any, encara que hi hagi 3.000 persones en línia, triga mig any a buscar. No sé, veus? En aquesta partida em col·locarà en principi. Oh, mira, ahí se van, maricones. Se van. Ai, mai, passarem, si és que ho veig, tio, em passaré 2 minuts aquí. Mira, ella està en platino. Em sembla que em va dir que ell és el que domina. Bronce, oro, platino y maestro. Ahora os lo confirmo. Vale, team. Vale, team on fire. Ve Aftermath. Vaya puta caca. A ver, vaig a buscar más mensajes. Y aunque es maestro, chaval. Leo Messi maestro. Vámonos on fire. Vamos a campearla. Es que jugamos táctico, tío. A campearla, padre. Mira, estos ya, y dándole caña al... Yo aviso que luego no quiero... Ya le comienzan. No te preocupes, tío. Vale, a tope. Ja un d'aquelles de maestro. Esperem... Mira, els del nostre equip també són un equipo. Estan el mateix aquí, per tant són dos de cada equip del mateix. També són castellans. I potser els acabem silenciant, mai se sap. Aguantarem. No. Jo aguanto en B, encara que estiguin en A. Els traurem les veus... No, va, els sentirem, a veure si ens fan els call-outs. No sento ningú, estaran tots alts i vaig a fer l'envolvente. Ai no, esto es de Willy Rex. Bueno, solo contra el peligro. Todos han muerto. Depende de usted. Mierda. ¡Ay! Si me lo hago. Mierda. Bueno, vaig a sentir-ho per la tele perquè si no ho sento malament, ho sento retrasat. Vale. Ara ens arrisquem a que se senti doble, però bueno, és el primer episodi. I no passa res. Si surt malament, com que sóc un noob i no tinc 10 milions de subs, pues no passa nada. A més, de fet, no tinc ni cap clase en ciència mortal, de puta mare, tu. Vamos a ver, chavales, si podéis. Vamos a plantar la B. Como los de nuestro equipo nos han mostrado. Piñote. Ayumo. Yo. Yo la planto. Me llaman el metebombas. Cargas colocadas. Hombre, Me quedo aquí. Y quedan dos. Y el tercero está ahí. Se lo cargan. Yo aguanto aquí.
Esto está más ganado. Y grande. La cámara. Vale, vale. La campeada, padre. Empezamos bien. Vale. Después la renta que le Hem de pensar... está todo para arriba para abajo yo. Hem de pensar que aquí estem per guanyar. Per tant, si em foto aquí darrere a campejar, no em digueu campero, porque se trata de ganar. Así que, vamos, siguiente ronda. Primero de la partida. Bueno, primero no. Está el Leo Messi, este de los huevos. Que claro, pero este es tan maestro. Este ya lleva unas cuantas horitas aquí dándole caña, ¿sabes? Así que yo voy a seguir. No, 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 no. Ay, que me la quiere liar, hijo de puta. Muere, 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 muere. Haciendo sprite y pipeo. Ah, mierda. No me soy. No me soy. Me voy, me voy, me voy, me voy. Me rajo, me rajo. Cambio de ajuste. Els estic sentint per la tele, de manera que no us asseguro una gran d'aixonsis, perquè estic acostumat a sentir-ho pels Triton i sentir-ho de puta mare, no, lo següent. Vale, bueno, chaval, que nos están... Uy, uy. Bueno, chaval. Bueno, chaval, el Leo Messi que està on fire. Ah, veus? M'ha sortit la merda aquesta, tio, però era massa tària. Qué pena, qué pena. Bueno, vamos, seguimos. Seguimos a tope de on fire. Seguimos, follow me. Bueno, de momento está predominando los que ataquen. Siempre ganan los ofensivos. Piñote. Bueno, chaval, lo que me están tirando. Vale, a tope. Yo campeo la espalda. Esta espalda, por lo menos. Mierda, me mata la piña. Es un 1 para 1. Leo Messi versus este. ¡Vámonos! ¡Grande! ¡Grande! Buenísima. Buenísima. Ole. Esto. Vale, això està, chavales. Està bastant... Està equilibradeta la partida de moment. Estic segon de la partida, a tope de on fire. 4 bajas, 3 muertes. Estic he fet una bona cobertura al xaval per darrere, encara que m'hagi matat la pinya. Ha estat una penita. Però bueno, no ha estat mal. Mira, els aniré pel mig jo ara, els faré el lío patatero. I deixaré al xaval aquest una pinya aquí de regalo. A ver si no se me va a pillar el botón. ¡Granada! He tocado uno aquí, ¡Granada, muévanse! Hay uno aquí, Como todo muy loco, es un 3 para 4. Y no aturdo ningún. ¡Conmocionadora! Disparo efectuado. Todos han muerto. Depende de usted. ¡Grande! Vale, bueno, ara veieu que he fet la reacció una mica de raro, però... O sigui, després, però no. Vull dir... ¡Grande! A tope, chaval, a tope. A tope, ganando la ronda gracias a mí. Mira. Sé que está aquí perquè sabia, havia d'estar aquí per collons i pumba. Pumba, larga contra corta, pues gana corta. Encara que le faig les punxalles a la vida, però és lo que toca, larga contra corta. 1 versus 1. Corta distància. A tope, 6-3. Em foto el capdavant amb els mateixos punts que el xaval aquest. Vámonos. Está todo fuerte, chaval, está todo fuerte. Vamos. Vinga, equip, vinga. Anem a observar. ¡Hala! ¡Merda! Que fill de puta, volia fer-li el lío. Me l'ha fet ell ahir. Però bueno, estem 3 para 3. Vale, caca. El fill de puta aquest ens l'està liant bastant perdar. El de la dreta. Vale, grande. Bé. És un 2 para 2. El problema... Bueno, no, el Leo Messi està mort també.
Ui, que es maten. Leo Messi també està mort. Per lo que sabem que queda un manco i bueno, els dos pitjors de l'altre equip, segons el transcurs. ¡Hola, hola! Richie está ciego. El ciego. Bueno, bueno, chaval. Qué ciegos van los dos. Mira, míralo. Míralo. Qué ciegos, chaval. Qué ciegos. La veritat és que com que és el primer live i no vull quedar bé guanyant aquesta primera partida. No sé... Hòstia. Vale, mata. Grande. Vámonos. Dos rondas. Quedan dos rondas. El que no sé és si depèn de lo bé que ho facis et foten una lliga o una altra. Però vamos, no sé. Jo, hòstia, el SQ està maestro també, pel que veig. Olé. Está reventado. Cambio de punto. A ver, vamos, No, a tope. Un chetado. Y destruir. Follow the leader. Protejan los objetivos. Li faig la típica... El que corre más que los otros. Que se hace un movimiento. ¡No! ¡Puta madre! El espíritu. Mira la cámara del Killcam. Look de Killcam. Manqueada padre, chaval. Es una pena, Es una pena perquè m'hauria quedat guapa. Una bona partideta, així, pim-pam. Ah! Vamos, tipo. Uah, estic tope fred, Vaig a ficar... Meva tàctica, pels que no ho sapigueu, és quan arribes molt fred del carrer, o del que sigui, mira, el pillen, et fots els guants, bueno, ara no perquè ara comença la ronda, però et fots els guants o et fots... Hi ha tres d'aixònsis, et fots una, fotes les mans sota l'altre, ficar-se els guants i l'altre fes una palla, però ara no, perquè estem al live, s'hauria... Vámonos. No sé com sortirà aquest primer live. Espero que surti guapo. Amb un comentari així fino filipino. Ara no deixaré que me la torni a liar al xaval. I li tiraré una... Una... Ah, bueno, és igual. He sacrificat una baja per una altra. He matat el fill de puta aquest, almenys. Que és important, el xaval m'ha matat de mitja bala. Però bueno, és un 2-2, Leo Messi està mort també, el Bryce també. Abdul. Bueno, xaval, el Sonic aquest també està on fire. Vale, és un 2-1, plantem la bomba i ara a campear-la. A campear-la s'ha dit, mireu. Normalment et fots aquí i quan veus que passa o alguna cosa i l'altre es fot... Sí, normal, és una bona, estan ben posicionats, jo crec. Aquest aquí rateando i l'altre esperant els que vinguin per dalt. Tenen stun, ara apareixeran. No sé si potser li han tirat en aquest, però no ho sé. Com li estiguin desactivant, la putada és que en aquest... Ah, mira, ja està, grande, última ronda y finiquitamos esto. A ver, buena. Que buena, vámonos. Quedo, de moment, quart de la partida. Quina caca és aquesta? Bueno, s'ha dit que com que no estic acostumat a jugar això i tampoc porto ni Extinció Mortal, però les excuses són de part de dos, de manera que ara li tornarem a fer la del... Push. Hombre, la verdad es que te han caído de 3 o 2. ¡Granada, muévanse! Están en B, ¿verdad? Pues nada. Están quitando todo, chaval. Es locura. Están tirando un montón. Bueno, anem pel mig, tu, que estoy muy loco. Cargas colocadas. Y la doble de Jotter. La doble de Jotter más desactivación. Para ganar la partida. Tiki-taka. Vámonos, señores. Vámonos. Ganamos la partida con la doble de Jotter más bomba desactivada. Ole, 14 minutacos, chaval, de reto que durar la cosa, macho. Venga, vámonos. Tic. Uy, que se me escapa el chaval. Vámonos, señores. Vámonos. No, 8, que... No, 6, no, 8, no sé, estic ciego.
Bueno, ho deixarem aquí per avui. Primer episodi... Orco. Vale. Primer episodi victòria. A veure, sortim un segon. A veure on ens col·loquen. Tiqui, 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 tiqui. Bueno. División de platino ya, sense bronce ni res, pues rango 69. Tiqui taca. Bueno, nos sortim un segon. Ui, que se me clava, que se me clava. Se me clava. Sortim un segon, traer a grupo i vale. Chicos, deixo el primer episodi aquí per avui. Y bueno, pues eso, un altre dia faig un altre. Venga chicos, nos vemos.